Ahir vaig assistir amb la meva dona i uns bons amics al ple de l'Ajuntament. A la nit a l'hotel em vaig ficar al llit com una persona relativament honesta, però no podia dormir, a causa sobretot del que havia presenciat, del que havia escoltat al ple de l'Ajuntament. Desvetllat, al mateix llit vaig escriure això. 40 anys de cul i d'ignomínia, 40 anys de cabotada indigna, 40 anys amb faixí i amb medalles, 40 anys de les penes de mort, 40 anys mamant de la mamella municipal i espessa, 40 anys de detencions i mut, 40 anys amb els vinos d'honor, 40 anys de l'índex de la vida, 40 anys de migració i folklore, 40 anys de fam i vexació, 40 anys de ciri i secretaris, de cul llepat i sintaxi nefasta, 40 anys de sang continuada. 40 anys no s'esborren en un dia i cal lluitar, i lluitar cada hora, cada moment de la nostra existència, i fer sentir l'afany ocult dels ous, i no dormir companys, i no jugar al joc malvat i funest del sambori, tot ple de punts i comes de les lleis. Jo us dic amb el cor a la mà, som poble i hem de retornar al poble, que la prudència no ens faça traïdors. El que ha passat per a sempre, i hem d'oblidar i pensar el demà. Hem de vetllar el sagrament del poble, pels nostres fills i els fills dels nostres fills, i pels veïns, les parelles que passen amb un clavell encès entre les dents. Hem de lluitar, hem de manar, manem! Hem d'agafar la paella pel mànec amb brusca mà, amb decidida mà. I mirarem créixer els nostres pobles, rics de futur, treballant i cantant, així com creix el ventre no vensar. Manar-nos vestir un uniforme de regidor i dir a tot que sí, i presidir tedeums i processons. Manar serà patir amb qui pateix, i legislar manaments d'alegria per a tothom, i plantar les collites. En una mà del poble, un dematí ha florit una rosa, amb un martell i un fals d'alegria.